Armin, files! Reclutes! Hem de tenir cura dels nostres conciutadans. Estar preparats per qualsevol oposició. Els perills a la vila són abundants i cal respondre davant d'una difícil situació. Ha quedat clar això? Sí! Maricones! Com es respon davant d'un superior? Sí, senyor! No els sento, colló! Senyor! Sí, senyor! Avui els hi plantejo prendre una lliçó. Hem d'estar desperts i amb atenció. De vostès depèn el futur i la victòria. De no ser així ens convertirem en escòria. En línia de foc! El regiment P45 d'infanteria ha obert trinxeres al carrer del Cid tot el dia. Nosaltres avançarem pel Torrelles de Foix, però vigileu, que algú s'hi pot quedar coix. El general Cortijo ha dimitit, senyors! Sí, diu que està fart de tants dolors. El seu successor serà el general Vallès. És curtet i no es queixa mai de res. La nostra Vilafranca cau per moments. Haurem d'atacar sense miraments. Sobretot el Fons Estatal d'Inversió Local, principal causant d'aquest merder bestial. La comandància enemiga no hi ha qui els controli. Els molt cabrons es creuen que juguen al Monopoli. Carrer tallat per aquí, direcció contrària per allà, i si són un doble sis, torna a tirar! Al general Zurbano se li ha fet la via estreta. De l'Igualada li venen i li van a tongades. I vigileu, que la Santa Clareta no para de fer cagades. Alerta, senyors! El tinent marroquí Sant Pere comença a obrir trinxera. Avança cap al seu objectiu, ferm, agressiu i sense dir ni piu. Però si és la 37a vegada que rebenteu el carrer, es pot saber de qui ha sigut la idea d'aquest merder? Que li retirin el salari de forma immediata. A Vilafranca no ens convé aquesta rata. Regiment 69 d'aviació! Bombardegeu el nou pàrquing de la Rambla sense compassió! Que a la vila no hi volem més places de pagament! Us ha quedat clar, senyors de l'Ajuntament? Companyia! Haurem d'actuar per terra, mar i cel. No deixar que aquests polítics ens prenguin el pèl, que ens informin degudament dels moviments realitzats i no deixar els vilatans amb els calçotets ben cagats. Ha quedat clar això, soldats? Esteu tots preparats? Companyia! Trenquin files! Senyors, follin i beguin sense compromís. Tenen aquesta nit de permís. Vilatans i vilatanes, molta atenció! Mireu tots aquell balcó. Si us plau, un aplaudiment ben gran pels zombis que s'ho curren tant! Molt bé, molt bé! Molt bé, nens, aquest any us heu sortit. On aneu amb aquest programa tan empobrit? La crisi és la vostra excusa preferida per justificar una festa major escarrancida. Quin merchandising, sí senyor! Podem fer servir el drac de goma de vibrador. I l'estampa? Déu-n'hi-do, quin retrat del patró. Us pensàveu que la canalla de l'institut us en faria un retrat collonut? La mare que ens ha parit, però si és un Sant Fèlix transvestit. El cartell és acollonant, un collage de gent mamant. Surt el cabrer amb pilotes i la cellerès a quatre potes. Ana Montgai, tu sí que en saps. La samarreta és perfecta per fer draps.
Sembla un cagarro del mariscal després d'un apretón estomacal. De gat, de cartell, els Manolos, que des de fa 17 anys no fan bolos. És ben curiós, però em recorda... És ben curiós, però és que em recorda Barcelona 92. Potser és per això que el canal administrador volia muntar una marató. Ja veia tots els balls a la girada. Quasi moja, quina animalada! Et vas fotre tossut, eh, mal parit? Sort que no te n'has ensortit. Administradors, ens heu defraudat, però quin cagarro que heu muntat. Em pensava que no es podia tocar més fons. Si acabem amb superàvit, em tocarà molt els collons. Espera, quina revelació. Que si Mariscal, que si els Manolos, una marató... Ah, els diables us hem calat, administradors! El que vosaltres volíeu era una Vilafranca 92. Tranquils, tontets, tranquils, que els diables controlem la situació i en menys d'un minut us muntem aquí una inauguració. Va, que surti l'arquer i que encengui el pebeter! Tornem-hi! Tornem-hi!